Hola, altra vegada. Comencem la segona taula. Serà sobre les dificultats per a demanar asil que troben les persones refugiades. I tenim dos persones especialistes en aquest tema i especialistes activistes i lluitadores. Tenim a Antoni Mancilla Jacas, que és advocat especialista en dret penal, drets humans, drets d'asil i estrangeria. Professor col·laborador del màster d'advocacia de la UOC, formador en dret d'asil i drets humans del col·lectiu LGTBIK+, advocat del Gabinet Jurídic de l'Observatori contra l'Homofòbia. I també em presento a Berta Güell, investigadora en estudis migratoris del CIDOP, col·laboradora en recerca del grup SER Migracions de la UB i la UAB, doctora en sociologia amb el Premi Extraordinari per la Universitat Autònoma de Barcelona. Les seves grans línies d'investigació són migracions i mercat de treball, migracions des d'una perspectiva de gènere. En el CIDOP ha treballat sobre refugiat LGTBI, entre altres. I comencem amb el Antoni. Ja està, ara sí, ara sí. Bon dia a totes. Un plaer estar aquí, en aquesta taula per parlar de les dificultats que tenen les persones que demanen asil per motius d'orientació sexual o identitat de gènere. Com ja ha explicat el company, jo sóc advocat, he treballat bastant de temps en casos d'asil i amb una mirada específica sobretot a persones que demanen asil per aquests motius, no? Perquè són perseguides als seus països d'origen, per pertànyer al col·lectiu LGTBIQ+, per pertànyer a una minoria sexual o de gènere, etc. La idea d'aquesta ponència és, en primer lloc, introduir una mica el marc legal on ens movem. Potser la primera taula ja s'ha introduït. Jo faré una mica més d'èmfasi en el que és aquest marc legal que ens dona el dret internacional i també el dret europeu i espanyol, que regula concretament en quina base legal poden aquestes persones sol·licitar asil, és a dir, persones que sol·liciten asil que són perseguides per la seva orientació sexual o la seva identitat o expressió de gènere. I després d'establir molt breument aquest marc legal i de manera molt senzilla, intentaré parlar una mica de les dificultats més a nivell pràctic, és a dir, què passa quan una persona sol·licita asil aquí, a l'estat espanyol, per aquests motius i quines són les dificultats que es troba, doncs que, com veurem, no són poques. I finalment estaré encantat després de respondre o interactuar amb vosaltres en el torn d'intervencions que m'han comentat que serà al final de les ponències. Vale, comencem amb aquest marc legal. No us espanteu el sentit legal. No sé si segurament moltes no sereu juristes, però intentaré explicar-ho d'una manera poc avorrida, diguéssim, i anar una mica al gra, vale? Perquè ens trobem en que el marc legal comença a nivell internacional, vale? Suposo que a l'anterior taula us hauran parlat de la Convenció de Ginebra de l'any 1951. No m'entendré molt a explicar-la, però sí que, com ja sabreu, és la pedra angular del sistema internacional que regula, doncs, el dret d'asil. És la definició base de què és una persona refugiada. Ja haureu vist que una persona refugiada és aquella persona que té un temor fundat de persecució, que no cal que hagi sigut perseguida efectivament, sinó que n'hi ha prou en que tingui un temor de ser perseguida, això sí, ha de ser un temor fundat a les seves característiques personals, a la seva situació i també a la situació general del país d'origen. I suposo que també haureu vist que aquest temor de persecució no val qualsevol tipus de persecució, sinó que ha de ser una persecució per un dels motius que estableix aquesta convenció, que són la raça, la religió, la nacionalitat, la pertinença a un determinat grup social o les opinions polítiques. S'acaba aquí la definició. És una llista tancada i, en principi, és el que entra en aquestes característiques.
el que és raça, el que és religió, el que és nacionalitat, el que són opinions polítiques, ja és molt interpretable i poden acabar moltes més coses de les que ens pensem. Però clar, quan ens trobem en pertinença a un determinat grup social, ens trobem en un concepte molt, molt ampli, el que coneixem en dret com a concepte jurídic indeterminat, perquè s'ha d'anar concretant en funció de cada cas, no? Què és un grup social determinat. I ho poso una greta perquè estem aquí per parlar de sol·licituds d'asil per orientació sexual i identitat de gènere, i ens trobem que la Convenció de Ginebra, l'any 1951, ningú se li va passar pel cap que això podria ser un motiu de persecució. I ens hem hagut d'agafar en aquest incís de la Convenció de Ginebra per poder incloure aquests casos dintre del que és la definició internacional, no? I, de fet, és a partir d'aquesta categoria de grup social que l'ACNUR, que és l'ACNUR és l'Alt Comissionat de Nacions Unides pels Refugiats, ha fet una sèrie d'interpretacions sobre de quina manera podem entendre que s'inclouen aquelles sol·licituds per orientació sexual o identitat de gènere en aquesta definició tan àmplia internacional de persona refugiada. L'ACNUR ha publicat durant molts anys centenars, milers de notes directrius sobre com interpretar i com aplicar aquesta Convenció de Ginebra i altres instruments internacionals a la pràctica, no? Com interpretar aquestes disposicions internacionals a l'hora de la veritat quan una persona demana asil. I va començar establint en aquesta nota orientativa de l'any 2008 una mica què entenem per grup social determinat, perquè és un concepte, com hem dit, molt ampli, no? I el que va establir l'ACNUR en un primer moment és el següent. Un grup social, a efectes de la definició de refugiat, és un grup de persones que comparteix una característica comuna. Aquesta característica no pot ser el fet de ser perseguits. Han de tenir una cosa en comú més enllà del fet de ser perseguits, o han de ser vistos com a grup per part de la societat. Per algun motiu, han de ser considerats com un grup a part, com un grup social. Si el que tenen en comú és aquesta característica, diu l'ACNUR, aquesta característica no pot ser qualsevol, sinó que ha de ser una característica que o bé sigui innata i immutable, o bé sigui fonamental per la identitat, la consciència o l'exercici dels drets humans. En aquesta mateixa nota orientativa, que no era específica pels casos de LGTBI, sinó que era sobre grup social, l'ACNUR va començar a apuntar, bueno, a cada establert que la orientació sexual és una característica innata i immutable. Com a mínim això hi ha un cert consens científic sobre aquest tema, no sóc expert en això, però hi ha un cert consens que és una cosa innata i immutable, i com a mínim innata, i que a més, en tot cas, encara que no fos així, diu l'ACNUR, és una característica que és tan fonamental per la dignitat humana, que evidentment no pot ser obligat ningú a renunciar-hi. I per tant, les persones que comparteixen aquesta característica humana, que és l'orientació sexual, formen o poden formar un grup social als efectes de la definició de refugiat de la Convenció de Ginebra. Això ja va ser un primer pas per introduir-ho, però més enllà, al cap de 4 anys, l'any 2012, l'ACNUR va publicar unes directrius específiques sobre sol·licituds d'asil basades en l'orientació sexual o l'identitat de gènere. I allà ja va posar-ho encara més clar. És a dir, ja sigui tenint en compte el tema de les característiques protegides o el de la percepció com a grup, està clar, hi ha un reconeixement general, que aquí parlava de persones lesbianes, gais, bisexuals i transgènere, entenem com a trans en el concepte ampli, són membres d'un determinat grup social a efectes de la condició de refugiat. Va quedar establert, per tant, amb aquestes directrius que són aplicades a nivell internacional i, per tant, en principi, qualsevol país que a l'aplicar la Convenció de Ginebra hauria de tenir en compte això a l'hora d'interpretar què és un grup social determinat. I, per tant, si una persona és perseguida per la seva orientació sexual, per la seva identitat de gènere i demana asil en un tercer país, se l'hauria d'incloure en la definició a través d'aquest grup social determinat. Vist una mica això a nivell de panorama internacional, anem aterrant una mica més a prop, anem posant el focus més a prop i ens anem a la directiva europea. La Unió Europea té una sèrie de directives que estableixen uns mínims per tots els estats membres a l'hora de regular els seus sistemes d'asil i a l'hora d'examinar les demandes d'asil que es plantegen als seus territoris. Unes directives que vinculen, òbviament, a l'estat membre, entre els quals està l'estat espanyol i molts altres països. I, precisament, una d'aquestes directives, que és la directiva de reconeixement, que té aquest número que teniu aquí dalt, per si la voleu buscar, l'article 10 ja diu, bueno, en funció de les circumstàncies imperants del país d'origen, es pot incloure dintre de grup social determinat, el que dèiem al principi, un grup basat en una característica comuna d'orientació sexual. Aquí no parlava d'identitat de gènere, però bueno, com a mínim entre la directiva ja es preveu això, aquesta interpretació de l'ACNUR es cristal·litza ja a la directiva europea. Per tant, qualsevol estat membre de la Unió Europea està obligat a interpretar-ho d'aquesta manera, que l'orientació sexual forma part d'un grup social i per tant pot demanar asil en base a això. I si posem el focus encara una mica més a prop,
la llei espanyola, és la llei 12 de 2009, 30 d'octubre, que regula el dret d'asil i l'aportació subsidiària, ja incorpora això directament a la definició de refugiat. És a dir, aquesta llei, evidentment, ha de partir com a base la Convenció de Ginebra, perquè Espanya l'ha ratificat, però pot ampliar més coses, evidentment, això és el que ha fet. I l'article 3 d'aquesta llei es fa una definició de persona refugiada, que és doncs, tota persona que, a causa de temors fundats, ha de ser perseguida per motius de raça, que això ja està a la Convenció de Ginebra, religió, que també, nacionalitat, opinions polítiques, grup social, però aquí ja diu com a part, gènere o orientació sexual. Aquí posar gènere podria ser més concret i posar gènere, identitat de gènere, expressió de gènere, però després s'ha interpretat, s'ha entès que gènere inclou també, per exemple, la persecució contra les persones trans, com a identitat de gènere o expressió de gènere. Per tant, tenim que tota aquesta evolució a nivell internacional ha anat cristal·litzant fins a arribar a nivell de casa nostra, diguéssim, a l'estat espanyol, que tenim una llei en vigor que ja ho estableix directament. Per tant, és perfectament possible, no cal anar a cap interpretació internacional, la nostra pròpia llei ja estableix que és possible demanar asil en cas d'un temor de persecució per aquests motius. Això és una mica el marc legal bàsic per entendre o per saber que això és una cosa que està prevista legalment i que no cal acudir a cap tipus d'interpretació. Està directament a la nostra llei. Més enllà d'aquesta petita introducció legal, us volia parlar una mica també des de la meva experiència de quins problemes es troben a la pràctica les persones que sol·liciten asil per aquest motiu en el nostre país. Què passa? Ja és prou difícil un procés d'asil. A la taula anterior heu vist totes les dificultats a les que es troben els sol·licitants d'asil al nostre país a nivell pràctic, com estem vulnerant la legislació internacional en aquest aspecte. I a més enllà d'això, encara que tinguem un sistema d'asil que funcionés a la perfecció i que respectés tots els estàndards internacionals, és difícil demostrar que un té un temor de persecució en cas de tornar al país d'origen i vincular-ho amb opinions polítiques, amb raça, amb nacionalitat, etc. Ja és difícil, per exemple, demostrar no sé, que al meu país m'estan perseguint perquè sóc un opositor polític, tot i que potser tinc un carnet de militant del partit de l'oposició. Potser tinc publicacions a Twitter o a una altra xarxa social on critico el govern i ja tinc un indici de que bueno, la meva opinió política és aquesta i he rebut una amenaça a causa d'això. Hi ha un coneixement més ampli, potser, de la persecució política segons quins països. És més fàcilment demostrable, tot i així és difícil. Però què passa quan cal demostrar o com a mínim aportar indicis de que ahir m'estan perseguint per la meva orientació sexual o identitat de gènere? Encara és més complicat. Les proves en un procediment d'asil no arriben al mateix, diguéssim, estàndard d'exigència que en altres procediments judicials o administratius. No cal una prova plena de la persecució. No cal provar fins més enllà de tot de raonable que tinc un temor de persecució. Simplement cal aportar uns indicis de que això pot ser que sigui així. I a més, això ho ha dit el Tribunal Suprem. En aquesta sentència hi ha d'altres, que pot ser que la persona no tingui cap prova que té un temor de persecució i només tingui el seu relat, només tingui el que pot explicar sobre què li ha passat al seu país d'origen. En aquest sentit, tenim jurisprudència que diu que el relat del sol·licitant pot ser un indici suficient de la persecució. Tot i així, ha de tenir un nivell de precisió, de detall i de coherència suficients per poder concloure que és versemblant aquest relat, encara que manquen proves afegides que el sustentin, encara en falta de proves. Però clar, què passa? Que com s'estableix aquesta credibilitat subjectiva en aquest tipus de sol·licituds? Ens trobem que davant la falta de proves i només valorant el relat de la persona, moltes vegades es cau en l'ús d'estereotips, en si aquesta persona compleix o no amb l'estereotip, amb l'estàndard que té la persona encarregada de valorar la seva sol·licitud sobre com ha de ser una persona lesbiana, sobre com ha de ser una persona trans, sobre com ha de ser una persona gay. I si no compleix amb aquests estereotips, resta caritat subjectiva. Això ha passat a Espanya, ha passat a molts altres països de la Unió Europea, o fins i tot la persona encarregada de fer l'entrevista o de valorar la sol·licitud pot incórrer en demanar coses o en fer preguntes que poden vulnerar el dret a la intimitat personal d'aquesta persona. Això ha passat, cada cop passa menys, però ha passat en aquest tipus de preguntes. Ens trobem en què potser amb el tema d'identitat de gènere no tant, però amb el tema d'orientació sexual, clar, estem parlant d'una característica que afecta a esferes més, no només esferes íntimes, però també afecta esferes íntimes de la persona. O com a mínim, l'estereotip d'aquesta persona que està fent l'entrevista creu que té molt a veure amb la vida sexual d'aquesta persona i que necessita saber coses de la vida sexual d'aquesta persona, vulnerant, evidentment, el seu dret a la intimitat o exigint proves que no li poden exigir perquè vulneren el seu dret a la intimitat.
I això també s'ha d'establir després a nivell jurisprudencial, tant d'Espanya com internacional, que no es poden fer aquest tipus de preguntes, no es poden demanar aquest tipus de proves, no es pot preguntar al sol·licitant sobre la seva vida sexual, per exemple, perquè vulnera el seu dret a la intimitat. Per tant, el punt de partida, o el que hauria de ser el punt de partida d'avaluar aquest tipus de sol·licituds, és primer l'autoidentificació, que aquesta persona s'autoidentifiqui com a, bueno, pertanyent a un col·lectiu determinat per l'orientació sexual i l'identitat de gènere i que a causa d'això és perseguit. I ara, per tant, també a partir d'aquesta autoidentificació, aquest relat posterior, que ja hem vist que sí, que ha de tenir un nivell de detall, de precisió, de coherència determinat, perquè és l'únic a vegades que es té per avaluar aquestes sol·licituds. Què passa? Que a vegades entra en conflicte això. Entra en conflicte el fet de que hem de respectar el dret a la intimitat d'aquesta persona i no exigir determinades proves, però a la vegada es demana un nivell de precisió, de detall, de relat. I aquí ens trobem, per exemple, us he posat un petit fragment d'una resolució de l'Oficina d'Asil i Refugi, que és l'òrgan encarregat de avaluar i dictar resolució a les sol·licituds d'asil a Espanya, amb un cas de motius LGTBI, l'any 2018. Deia literalment, tampoc en les seves relacions amb homes, el sol·licitant és més precís en detalls geogràfics, només s'hi refereix responent preguntes concretes i reiterades, responent de forma lacònica i breu. I denegava l'asil, no?, perquè faltava detall, faltava informació, i aquest és un exemple d'aquesta col·lisió entre la necessitat d'aquesta persona aporti detalls, aporti informació, fins a quin punt li pots demanar, aquí parla de les seves relacions amb altres homes, fins a quin punt li pots demanar que aporti detalls sobre això, sense afectar el seu dret fonamental a la intimitat. Evidentment, les persones que ens dediquem a això, quan assessorem una persona que ha de presentar una sol·licitud d'asil per aquests motius, l'hem d'assessorar que en aquesta entrevista o en aquest relat escrit haurà d'explicar, haurà de donar el màxim d'informació possible, però sempre respectant, evidentment, aquests límits. No sobrepassar les que són el dret a la intimitat, per exemple. No? És important, això sí, que com en qualsevol procediment d'asil, que s'aporti el màxim de detalls possibles, que l'entrevista o en el relat expliqui el màxim possible de la trajectòria vital d'aquesta persona des de... Vaja, gràcies. Des de la seva infància, des de el seu pas per la universitat, m'imagino, des de relacions familiars, dates, llocs, noms de persones que puguin donar detall i versemblança a... No es veu, no? Si no, no passa res. Ja saben com em dic, ja tenen el meu nom i em tenen pitjat. Ara sí, gràcies. Estava dient que s'ha de recomanar igualment a aquesta persona que entri en detall en el que sigui possible, sobretot en detalls que no entren en la seva intimitat i com poden ser, doncs, em va passar aquesta cosa en aquest lloc. Va rebre aquesta amenaça d'aquesta persona i literalment deia això. I m'ho va dir aquest dia i em va dir aquest insult concret, per exemple, o va passar en aquest lloc i vaig anar sobre la policia i no va seguir per res. Clar, què passa? Que molts cops això, bueno, molts cops no, sempre es posarà en context amb la informació de país d'origen. Això es fa en qualsevol sol·licitud d'asil i també es fa en això, en aquest tipus de sol·licituds. Què passa? Que la informació del país d'origen no sempre és tan abundant com en casos de persecució política, religiosa, de raça, etc. No? I molts cops aquesta falta d'informació juga en contra. Aquesta falta d'informació de país d'origen, de què passa en aquest país amb les persones del col·lectiu LGTBI, es transforma en, bueno, si no dius res, és que no passa res, és que està tot bé. Home, hi ha països on és evident. Vull dir, segons l'últim informe de l'organització ILGA, que és l'organització de referència a nivell internacional en matèria LGTBI, hi ha 64 països encara que criminalitzen relacions entre persones del mateix sexe, relacions entre adults consentides del mateix sexe. 64 països que tenen els seus codis penals una pena prevista per relacions entre persones del mateix sexe. També hi ha països que penalitzen en menys mesura les persones trans. En aquests països és més evident. D'aquests 64 països, per cert, n'hi ha 6 que ho castiguen amb la pena de mort i l'apliquen a la pràctica. Avui, encara, any 2023. En aquests països, com deia, és més evident. Què passa en els països on no hi ha una llei específica que criminalitzi el col·lectiu, sinó que és per part d'agents no estatals, com pot ser grups armats, grups religiosos, grups ultras, la pròpia família, fins i tot, en moltes ocasions, és l'agent de persecució. És més difícil tenir informació sobre això. És més difícil que l'informe de la ONU sobre
Honduras aparegui això. Apareixen altres coses, però és més difícil que aparegui això. I això s'interpreta molts cops com, si no apareix, és que no hi ha aquesta persecució. O fins i tot que els avenços legislatius puguin jugar en contra del cas concret. Per posar un exemple, més o menys recent, ja no tan recent perquè és fa 5 anys, però la Índia, l'any 2018, el Tribunal Suprem va declarar inconstitucional la llei que criminalitzava relacions entre persones del mateix sexe i es va deixar de perseguir penalment a les persones homosexuals, com a mínim a través del sistema penal. Què passa? Que llavors moltes sol·licituds d'asil de persones d'Índia, fora de l'Índia, van ser denegades perquè diuen, bueno, ja està, ja ha passat el perill, del teu país ja no es castiga penalment les persones homosexuals. Però la realitat potser ha sigut fins i tot al revés, que la persecució social ha augmentat, que hi ha hagut un rebuig social per part de la societat enfront aquest canvi legislatiu i hi ha més persecució a nivell d'agents privats. I que moltes persones que demanaven asil de la Índia potser no era concretament perquè la poguessin posar a la presó, sinó perquè la seva família el tenia amenaçat de mort o amenaçada de mort. Llavors això és una cosa que pot jugar en contra i que cal lluitar en aquests casos. És a dir, bueno, potser l'informe de Nacions Unides no diu res sobre això, que és més general, o l'informe d'Amnistia, però potser hi ha un informe de la ILGA o de la organització més local que sí que aporta un registre de dades on diu tantes persones han sigut apallistades, atacades o assassinades per les seves famílies, per grups comunitaris, per la seva organització sexual entre la gent. Per tant, s'ha de tenir en compte també aquest biaix o aquesta falta d'informació de les fonts més generals. Volia acabar mencionant algunes, tornant al tema més legal, algunes sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que han intentat com revertir una mica tot això. Aquí, bueno, això de BIC i XR casetes perquè estan anonimitzades, es publiquen així, però si teniu interès, buscant aquesta referència, podeu trobar aquestes sentències. Això han sigut de casos on sol·licitants d'asil, que han demanat asil en algun país de la Unió Europea, els han denegat l'asil i han anat fins a aquesta instància internacional, que és el Tribunal Europeu, que bueno, té la potestat per interpretar, entre altres, aquestes directives europees que dèiem al principi i com les haurien d'aplicar als estats membres. I en aquests dos casos, bastant importants, van establir el següent. En el primer cas, l'ABC, van establir alguns criteris per avaluar aquesta credibilitat. Estaven detectant que hi havia molts patrons a nivell europeu que analitzaven la credibilitat d'aquestes sol·licituds de manera que, d'algunes maneres, que podien atemptar abans, com deia, contra drets fonamentals. I el que estableix és, bueno, la credibilitat s'ha d'establir tal i com també ha establert l'ACNUR en base a l'autoidentificació de la persona i en la coherència i la consistència del seu relat i també en comparació amb la informació de país d'origen. Però informació de país d'origen actualitzada i específica. I que no val si aquesta informació parla només de la persecució a homes homosexuals, però qui demana asil és una dona lesbiana que pot tenir persecucions específiques o és una persona trans. S'ha d'anar a buscar la informació específica per contrastar-ho amb aquesta sol·licitud. No valen estereotips. No són vàlids per avaluar la credibilitat. No val si aquesta persona no compleix amb l'estereotip que té la persona que determina si li dona o no l'asil a com ha de ser aquesta, una persona gay, lesbiana o trans. Si és prou masculina, si és prou femenina, si fa servir uns gestos o fa servir uns altres, perquè ha sigut així, vull dir, si us interessa el tema, hi ha un informe de la Universitat Lliure d'Amsterdam, i ara aquí no l'he apuntat llàstima, però es diu Fling Homofòbia. Fling amb F-L-E-I-N-G, com el gerundi de fli, d'escapar, i homofòbia en anglès. És un estudi de l'any, té uns anys aquest estudi, de l'any 2011, però sí que és interessant perquè el que fa és recollir pràctiques de diferents estats de la Unió Europea a l'hora d'avaluar aquestes sol·licituds. I pràctiques realment que ens posarem les mans al cap. És a dir, preguntes, evidentment, denigrants i atemptatòries contra la dignitat, a proves que inclouen pornografia i altres coses per avaluar si aquesta persona... Bueno, és a dir, coses absolutament horribles, però que s'han utilitzat en països de la Unió Europea per determinar això. Llavors, amb aquesta sentència, el que fa és establir que no, això no és un criteri vàlid i vulnera drets fonamentals i s'ha de partir de l'autoidentificació i del relat i la coherència que presenta aquesta persona. I a l'altra sentència que us menciono, la XYZ, amb aquesta referència, estableix una cosa que va més enllà. Què passa en aquests països on hi ha aquesta criminalització? El que passava en molts casos és que una persona que demanava asil perquè venia d'un país on les relacions homosexuals, per exemple, estan castigades amb penes de presó,
li denegaven a l'asil perquè consideraven que no era suficient l'existència d'aquesta legislació, sinó que la persona havia de mostrar un temor individualitzat de ser perseguida, és a dir, que ella tingués algun indici de que a ella li podien aplicar aquesta legislació. El que va establir el Tribunal de Justícia de la Unió Europea en aquest cas és que la simple existència d'una llei penal que criminalitzi el col·lectiu LGTBI i que s'apliqui a la pràctica, això sí, ja és un acte de persecució suficient per considerar aquesta persona se li ha de donar la condició de refugiat o refugiada. És a dir, si és una persona que ve de l'Iran, per exemple, o de l'Aràbia Saudita, país on es castiga penalment, a més amb la pena de mort de relacions homosexuals, només acreditant que procés aquest país i veient que aquest país, aquesta pena s'aplica a la pràctica, això ja és suficient per demostrar que hi ha un temor de persecució. No fa falta que aquesta persona presenti com a document una citació judicial perquè l'estan citant per un procediment que té a veure amb això, ni cal que hagi sigut detingut, ni cal que algú l'hagi denunciat, és simplement l'existència d'aquestes lleis ja és suficient com perquè aquesta persona s'entengui que està perseguida. De dues maneres, d'això a la pràctica hi ha un bon tros. Hi ha molts països que actualment encara criminalitzen relacions homosexuals i també les persones trans en menor mesura, però sobretot les relacions, o que estiguen més a les relacions entre persones del mateix sexe a nivell penal, i que a Espanya, per exemple, denega l'asil. Un cas molt paradigmàtic és el cas del Marroc. El Marroc encara té en el seu codi penal un article que castiga amb presó les relacions homosexuals. I moltes resolucions d'asil de persones procedents del Marroc han sigut denegades perquè precisament discuteixen això, que això s'apliqui o no a la pràctica. Què vol dir aplicar-se o no a la pràctica? Igual no s'aplica cada dia, però no és un paper mullat, és un article que es fa servir. Hi ha dades, sobretot organitzacions locals del Marroc, on documenten que s'ha aplicat aquest article com a mínim per detenir i processar algú, que hi ha suficient com perquè això sigui una persecució. Només la detenció arbitrària i processament d'algú per aquest delicte, encara que no arribi a entrar a presó, ja és una persecució i ja és una aplicació pràctica. Bueno, llavors, una mica aquí està la batalla, en què és que això s'apliqui o no s'apliqui a la pràctica. I després, evidentment, molts altres països, com he dit abans, on la dificultat és una altra, perquè no hi ha una llei que persegueixi, sinó que són actors privats. Llavors, ja entra el tema de la protecció no efectiva d'aquest estat, perquè quan qui persegueix no és l'estat, sinó que és un agent privat, és la família, és un grup armat, és un grup ultra, etc. La persona també ha de demostrar que el seu propi estat no l'està protegint. Llavors, aquí hi ha també la gran batalla, sobretot en països de Llatinoamèrica, on no hi ha legislacions penals que castiguen directament el col·lectiu LGTBI, inclús hi poden haver legislacions que protegeixen el col·lectiu LGTBI, però a la pràctica no serveixen i hi ha uns sistemes policials i judicials que no funcionen i que a més són discriminatoris fins i tot cap a les persones LGTBI i poden ser inclús la pròpia policia qui persegueixi el col·lectiu, però no en base a una llei, sinó de manera extralegal totalment. No? Llavors això costa trobar informació que li doni suport i costa de rebatre aquesta informació del país d'origen de no, és que aquest país, si tu t'està perseguint la teva família o un grup armat, la policia et protegirà, no? Perquè hi ha molta discordància amb això. Igualment, per sort, cada vegada doncs, hi ha més informació, cada vegada hi ha més organitzacions que es dediquen a documentar això i des de la ILGA, no? Que és a nivell internacional, fins a altres organitzacions més locals i per sort hi va havent més material cada cop per defensar aquests casos. Tot i així, és una qüestió difícil i sobretot acompanyar a una persona que està demanant asil per aquest motiu, doncs planteja totes aquestes dificultats que expliques fins ara, després en ell personal també, perquè són persones que molts cops han trobat que en el seu país les autoritats són hostils cap al seu col·lectiu, cap a la seva orientació sexual i de gènere. Llavors, es costa molt que aquesta persona confiï i poder superar tots aquests obstacles d'entrar en detall, de preparar l'entrevista, quan la persona percep encara la policia com un lloc hostil o com un mínim un lloc on no pot dir obertament que pertany al col·lectiu LGTBI perquè té una reacció hostil per les autoritats. No? Tot així, bueno, s'ha de millorar moltíssim. No té res a veure com es tractaven aquests casos fa uns anys com es tracten ara. Queda molt camí per recórrer i sobretot molta feina de les entitats que es dediquen a això, no? Doncs per fer front a aquests reptes i aprendre el millor possible aquestes persones. No sé si estic ja fora de temps, si m'he passat. Igualment, crec que m'ha mencionat tot el que volia mencionar.
El més interessant, no obstant, serà escoltar després les intervencions i poder debatre sobre aquells punts que ens semblen més interessants, i així segur que serà més enriquida per totes. I bueno, deixo la paraula a la companya Berta, que ens farà una introducció més, una mica més teòrica, no?, de la seva recerca. Sí. Vale, bueno, doncs moltes gràcies. En primer lloc, gràcies a Xar per convidar-me en aquesta taula, en aquestes jornades. Bé, jo el que faré avui és presentar una recerca que vam fer des del CIDOP en el marc d'un projecte europeu que era el NIEM, que ho podeu consultar a la pàgina web del CIDOP, que el projecte aquest era sobre integració de població refugiada en general en bastants països europeus. I en el cas d'Espanya vam tenir l'oportunitat de poder fer una línia exploratòria molt ad hoc sobre el cas dels refugiats LGTBI. Llavors vaig poder fer una recerca limitada en el temps, va ser en el 2021, en temps de pandèmia. I, bueno, i avui una mica és la idea és presentar aquests resultats d'aquesta investigació i bueno, compartir amb vosaltres doncs, aquesta informació. Com a punt de partida, dir que jo crec que la recerca, a part que hi ha molt poca investigació feta en aquest camp encara a Europa, però també aquí a Espanya i a Catalunya, crec que el cas espanyol és un cas interessant per dos motius. No? Un, perquè d'entrada sabem que les sol·licituds de refugiats LGTBI, o sigui, sol·licitants d'asil LGTBI, estan creixent cada cop més. No? Hem trigat molt a tenir dades desagregades, no?, pels motius de persecució, però el que fins on jo sé, el 2021 la OAR va fer públics, no?, quins eren els motius de persecució, i es va posar manifest que l'orientació sexual i la identitat de gènere són el tercer motiu pel qual es demana asil a l'estat espanyol. Després de motius polítics i de gènere, és un 16%, que bueno, doncs no és un percentatge potser molt elevat, però tenint en compte que és el tercer motiu, tot i així doncs és un percentatge prou important. I d'altra banda, perquè trobem que el context espanyol és interessant perquè planteja una tensió, una contradicció, i és que també d'una banda tenim doncs, règims d'asil i règims migratoris cada cop més restrictius, que això és una tendència a tota Europa, no? I com cada cop es van posant més obstacles des d'aquesta perspectiva, no?, de l'Europa fortalesa, d'enfortir les fronteres, de posar obstacles, etc. I d'altra banda, tenim que Espanya doncs, ha fet passos molt importants en el reconeixement dels drets LGTBI, no? I això entra en una tensió que és interessant d'estudiar quan ens fixem en aquesta problemàtica, que en aquesta realitat que toca doncs, el col·lectiu de sol·licitants d'asil i refugiats LGTBI. Llavors, bueno, simplement dir, a nivell metodològic, la recerca ja, us dic, va ser limitada, no va poder ser molt en profunditat, però el que vam fer va ser entrevistes en profunditat a 19 sol·licitants d'asil o amb diferents estatus administratius. Alguns eren sol·licitants, alguns ja se'ls havia reconegut a l'estat de refugiat, altres tenien protecció subsidiària o se'ls havia denegat la sol·licitud d'asil. Aquestes entrevistes es van fer a 4 ciutats, es van fer a Barcelona, Madrid, a Màlaga i Bilbao, amb diferents perfils també per agafar homes gais, dones lesbianes i dones transsexuals i un home transsexual també. I després es van fer també 3 entrevistes amb entitats LGTBI, no? Bàsicament a CATI, CEAR i ACSEM. I bé, aquesta és una mica la presentació de la recerca. Llavors, bueno, una mica el que volia presentar avui és una mica tot el procés, no? Des del context d'origen, doncs, com és la vivència, no?, de tota aquesta persecució per motius d'orientació sexual i identitat de gènere, com és el procés d'arribada a Espanya i una mica tots els problemes que hi ha vinculats als procediments d'asil i al sistema d'acollida. I què passa també un cop surten del paraigües estatal del sistema d'acollida i en quines dificultats es troben. Em sap greu perquè moltes de les coses que volia dir ja s'han dit també amb la Iaisa i l'Antoni, llavors bueno, intentaré no repetir-me, però bueno, és veritat que al final es confirma que la problemàtica està allà. No? Vull dir que... Bé, doncs, començant pels motius de persecució, doncs això, en aquest cas doncs, parlem del col·lectiu LGTBI, per tant, els motius per fugir del país d'origen és l'orientació sexual i la identitat de gènere.
Els casos més nombrosos dintre del que és el col·lectiu, que també s'ha de dir que és un col·lectiu molt heterogeni, no? Que posem aquestes sigles, però que hi ha realitats molt, molt, molt diferents dintre del col·lectiu, doncs són homes gais, són els més nombrosos dintre del col·lectiu. Després també hi ha, bueno, dones lesbianes i algunes dones transsexuals, i en canvi els perfils més minoritaris són homes transsexuals, bisexuals i intersexuals, no? Aquests són que també té a veure amb una menor presència d'aquests grups dintre el col·lectiu LGTBI, però que també es reflecteix, doncs, amb menors sol·licitants d'asil amb aquests perfils. Llavors, bueno, bàsicament també és interessant incorporar la perspectiva interseccional, no?, de veure com aquests eixos de desigualtat i d'opressió, que són l'orientació sexual i la identitat de gènere, sovint conflueixen també amb altres eixos, no?, que poden ser l'edat o la religió o tenir una certa discapacitat, no? I això també és algo que és important de tenir en compte i que surt en els relats i que també implica unes dificultats afegides i específiques que es traslladen, doncs, en el procediment d'asil i en l'acollida, en el sistema d'acollida, no? Llavors ens trobem que, bueno, pel que fa a les històries, bueno, ja des dels relats de per què fugen, bueno, ja des d'amenaces de mort, intents d'homicidi, bullying escolar, no? Assetjament laboral, agressions a l'espai públic, no? O sigui, veiem que és un contínuum de violències que es manifesten en diverses dimensions, no? I en diversos àmbits i àrees, i és algo que travessa, no?, totes les àrees de la vida quotidiana d'una persona, no? Llavors, en aquells casos on la homofòbia està articulada des del propi estat, no?, que per això parlem d'homofòbia d'estat, doncs els agents de persecució solen ser més estatals, no? O sigui, la implicació dels agents estatals en forces de seguretat i cossos policials és molt més present, i això també es veia, per exemple, en aquells perfils d'activistes on tenen una àmplia implicació en la vida pública i política del país. Doncs aquests perfils més activistes patien més la persecució per part d'agents estatals, però després també hi ha tot un grup de gent, que segurament són també la majoria els no activistes, que pateixen una discriminació social que, com deia l'Antoni, doncs, es transmet molt des de la família, des de la comunitat, des de bandes organitzades, pandilles, etc., no? Llavors són aquests agents de persecució no estatals, però que actuen de manera també molt, molt forta i molt, diguéssim, agreujant, no?, per aquestes persones, i que fa que no puguin viure, doncs, aquesta orientació sexual o identitat de gènere amb una normalitat, i que empenyi aquestes persones a marxar, no? És cert que moltes persones no es poden permetre marxar del país, no? I abans el José Luis posava les dades dels desplaçaments forçosos que hi havia, els desplaçaments forçats a tot el món, no? I veiem que la gran majoria el que fa primer és optar per un desplaçament intern, no té recursos per creuar la frontera i emigrar cap a un altre país, no? Encara que siguin condicions de persecució extrema o no tan extrema. I llavors, bueno, són les entrevistes, també va sortir, no?, que alguns, que evidentment jo vaig parlar només amb els que ja havien arribat aquí a Espanya, però que en primer lloc havien optat per intentar fugir a un altre territori dintre del mateix país, un espai, en busca d'un espai més segur, però tot i així, doncs, no havia funcionat. I alguns també havien emigrat a altres països. Vaig parlar amb un veneçolà o amb un colombià que havia emigrat a Perú, per exemple. Però, a més de l'homofòbia que patia, s'hi va afegir la xenofòbia, no? I es veu que el Perú va tenir una experiència terrible que va fer que decidís emigrar cap a Europa, no? Llavors, els motius per venir aquí a Espanya, doncs, bueno, molt sovint, en persones llatinoamericanes, el tema de la llengua i tenir unes certes xarxes familiars és un motiu important, no?, per arribar a venir aquí. Però després també jo preguntava fins a quin punt, doncs, tenien en el seu cap, no?, l'imaginari aquest d'Espanya com un país tolerant amb els drets LGTBI. I és veritat que això, a veure, moltes vegades venir a Espanya no era una opció, vull dir, o era l'única opció, o no era algo que es decidia de manera racional, però és cert que dintre els seus imaginaris, doncs, el fet de que Espanya fos un país més tolerant, sobretot des del tema del matrimoni gay, és com l'element que sortia més, no?, com un país d'entrada més segur i més tolerant.
I, bueno, i un cop arribant aquí a Espanya, doncs, com deia l'Antoni també, i s'ha dit abans, doncs hi ha moltes persones que no coneixen l'opció de demanar asil, sinó que ho acaben sabent, i més per motius no, d'orientació sexual o identitat de gènere, i que només ho acaben sabent doncs, quan entren en contacte amb alguna entitat o dintre de, sí, d'alguna entitat principalment, no? I els perfils activistes sí que solen ser més coneixedors, llavors a vegades ja venen cap aquí sabent que podran venir aquí i demanar asil, però n'hi ha d'altres doncs, que no ho saben. I llavors bueno, el procés d'arribada és difícil perquè és això, fins que no comencen a demanar asil i no entren dintre del circuit, doncs poden trobar-se en una situació totalment precària, d'irregularitat, de treball informal, d'emergència habitacional, poden tenir alguns contactes, però aquests contactes acaben sent vincles dèbils moltes vegades, poden donar allotjament potser alguns dies, però després no, venen amb uns diners, se'ls hi acaben. Llavors, és rellevant que, per exemple, tot i que és una mostra molt petita de persones, però de 19 persones hi va haver 6 que van dir que havien estat en situació de carrer en algun moment, i aquesta és una dada que també es manifesta en altres estudis que s'han fet des del CIDOC, per exemple, que han posat la mirada específicament amb els problemes d'habitatge i sol·licitants d'asil i persones refugiades. I bueno, el tema de l'habitatge és un gran problema a Espanya, però que i a Catalunya i a Barcelona especialment, i bueno, i els sol·licitants d'asil doncs, també ho pateixen. No? Entrant en les dificultats del procediment d'asil, doncs, bueno, el que també en primer lloc voldria mencionar és que sovint passa que ja sabem que les sol·licituds d'asil acaben tenint un reconeixement més o menys favorable en funció de la nacionalitat a la qual pertanyen. No? Llavors, si venen de Venezuela o venen de Síria o Ucraïna, no? Ara més recentment doncs, sabem que hi ha moltes més facilitats per... Bueno, el cas d'Ucraïna és va a part, no? Però diguéssim que hi ha certes nacionalitats que tenen moltes més facilitats per aconseguir un reconeixement de protecció internacional que no altres. Llavors, a vegades, la nacionalitat s'acaba, diguéssim, sobreposant a les vulnerabilitats que pugui tenir cada cas específic, no? I després, bueno, el tema de... que l'Antoni ha explicat molt bé, de com tots els biaixos que operen quan ens posem a avaluar una sol·licitud d'asil i avaluar la credibilitat del relat de la persona, no? que està explicant que ha estat perseguida al país d'origen per la seva orientació sexual o identitat de gènere. No? I aquí doncs, entren diversos aspectes que ja s'han anat mencionant, el tema de la coherència interna i externa. La coherència interna té molt a veure amb què s'espera que els relats siguin molt lineals, que no hi hagi contradiccions, que hi hagi un relat molt ben explicat, molt lògic, no? Llavors no es contempla, per exemple, que la persona hagi pogut patir traumes i que aquests traumes li puguin causar uns buits en la memòria o que es contradigui ell mateix, i més si no ha tingut la sort d'estar acompanyat, com el que deia, no? Abans la Iaisa deia que és molt important que si el sol·licitant d'asil té la sort de tenir un acompanyament per una entitat que el prepara a l'hora de fer l'entrevista, i a més la pot estar acompanyat en el moment de l'entrevista, doncs això, diguéssim, apaivaga una mica, no? És més fàcil, però en el cas que no es doni, doncs, bueno, és molt més fàcil que succeeixin aquestes dificultats a l'hora d'explicar el relat, no? També la por a explicar el relat amb unes autoritats policials amb les quals tu vens d'un país d'origen que poden haver estat les persones que t'han agredit i que t'han perseguit. Llavors, diguéssim que hi ha molta falta de confiança. I després és el tema de l'autoidentificació, no? Que moltes persones no expressen obertament la seva orientació sexual ni elles mateixes potser la tenen assimilada perquè és que és algo per les quals se les ha perseguit al país d'origen. Llavors, és difícil. Llavors, hi ha persones que ho tenen molt acceptat i ho expressen obertament, però hi ha moltes persones que ho poden tenir com algo molt, molt tabú o inclús amb vergonyes o amb por també a represàlies que sentiria algú. I aquí també entra el tema dels intèrprets que deies, no? Clar, l'intèrpret és el que fa de pont a l'hora d'explicar els relats. Llavors, també hi ha la por que aquest intèrpret, ostres, a veure si això ho explicarà algú de la comunitat i acaba arribant, no? I això, després la coherència externa té a veure amb això, amb el fet de que els relats de les persones
tinguin una correspondència amb la informació del país d'origen, amb aquests informes que es fan en funció del país d'origen. I aquí, com es deia, la informació del país d'origen es valora molt això, no? Doncs quin marc legal hi ha, si és un país que obertament té lleis que criminalitzen les relacions entre persones del mateix sexe, doncs, bueno, és una evidència que està allà, però tot i així, si no es porta a la pràctica, és algo que tampoc es té en compte. I d'altra banda, amb quina informació del país d'origen valoren el nivell de discriminació social que hi ha al país d'origen, no? Llavors aquí, doncs, per exemple, si és un país que té moltes associacions LGTBI o que hi ha una presència pública de persones LGTBI en el país d'origen, doncs es pot entendre que és un país on hi ha una certa tolerància i que per tant no hi ha motius per ser perseguit, no? Si això es contradiu amb el relat de la persona, aquí es veu que hi ha una incoherència. Després, la verosimilitud, o potser ho he traduït malament, versemblança en català, doncs és això, té a veure amb com els relats poden ser creïbles. I aquí entra tot el tema del sentit comú, no? De que moltes vegades, com que no hi ha una definició super, diguéssim, tancada i definida de què implica ser d'aquest col·lectiu o què implica ser d'una gay o lesbiana o trans o el que sigui, doncs aquí entra en joc el sentit comú de les persones que estan avaluant aquelles sol·licituds. Llavors, aquest sentit comú, doncs, es basa en estereotips, en les gestos, no? El que deies tu, les gestos a l'hora d'explicar els relats, en com vesteixen, com es mouen, etcètera, no? I una mica aquí, clar, també entra el tema de la manca de perspectiva intercultural a l'hora de saber quins són els codis culturals que expliquen què és LGTBI a cada país d'origen, perquè cada país d'origen té les seves especificitats i no és el mateix ser un home gay a l'Àsia oriental o al sud d'Àsia que a l'Àfrica subsahariana o que a Amèrica Llatina, no? Per dir alguna cosa. Llavors, bueno, aquí falta molt aquesta perspectiva intercultural també en la formació de tots els agents que intervenen a l'hora d'avaluar aquestes sol·licituds. I després també el tema del tractament del col·lectiu des d'una visió molt homogènia, no? És a dir, hem fet molts passos on estem fent i està molt bé, però encara també, en realitat, dintre del col·lectiu LGTBI, el que acaba predominant és el perfil de l'home gay, no? I encara a mi no pareixem suficient atenció a la realitat de les dones lesbianes o les dones trans, perquè a més de patir la homofòbia, poden patir violències específiques pel fet de ser dones, poden patir violències sexuals, poden patir violències com sotmetre's a un matrimoni forçat, això també els homes gais, però bueno, les dones també, o tenir embarassos precoços, no? O sigui, hi ha una sèrie de violències de gènere que es poden afegir a les violències que es donen per la homofòbia i la transfòbia, no? I passant al sistema d'acollida, doncs, bueno, en primer lloc dic que també un dels aspectes que surt a la llum és aquesta, com la descoordinació del sistema, o sigui, tot el que té a veure amb el procediment d'asil i el sistema d'acollida no va per camins diferents, i llavors aquesta descoordinació acaba afectant de manera negativa els processos d'integració, no? O sigui, això com a vegades quan surten del sistema d'acollida, doncs encara no, bueno, això sobretot era abans jo quan vaig fer l'entrevista encara les entrevistes no s'havien incorporat encara els nous canvis al sistema d'asil, però com pues, sortien de la fase 2 i no s'havia resolt la seva sol·licitud, amb la qual cosa pues, deixaven de rebre les ajudes econòmiques, estaven allà a l'espera i tot això té efectes, no? en el seu procés d'incorporació a la societat. I, bueno, i pel que fa al sistema d'acollida i de lo que és en si el paraigües estatal de com estan operant les entitats i els centres d'acollida, doncs, bueno, s'han fet progressives adaptacions, cada cop hi ha més protocols, cada cop hi ha més formacions, ara hi ha pues, entitats com ACCEM o CEAR, no?, que cada cop tenen materials específics, o sigui, jo crec que s'han fet avenços importants, però tot i així, doncs, bueno, encara hi ha una sèrie de dificultats, no? I en aquest sentit, per exemple, el tema de les residències, a quins pisos van, no?, on s'allotgen aquests sol·licitants d'asil, doncs, una de les indicacions que marca el protocol és que si es pot, doncs, s'intenti optar a col·locar aquestes persones en pisos d'acollida més petits
que no en centres grans, perquè d'entrada doncs, són entorns més segurs i més protegits el fet de que siguin pisos més petits. Després depèn dels companys amb qui et toqui conviure, doncs, també poden sorgir episodis de LGTBI-fòbia, no? en la convivència, però bueno, d'entrada és com una bona pràctica que en temps de pandèmia es va poder garantir bastant perquè es va com descongestionar el sistema, però que abans de la pandèmia, per exemple, no sempre es podia garantir això, no? Vull dir, el sistema estava saturat, no hi havia places i no es podien donar pisos d'acollida a totes les persones que així ho expressaven, no? Del col·lectiu, vull dir. I, bueno, després també el que són aquests centres més grans que tenen una estructura encara pues, totalment binària, no? O sigui, les habitacions i els banys estan separats totalment per sexe i això pues, per les persones transsexuals doncs, pot resultar més un problema. Tot i que ara ja hem après doncs, que les dones transsexuals se les posa en habitacions amb dones o en pisos amb dones i no amb homes, que això era una cosa que s'havia arribat a fer abans i que almenys és algo que ja doncs, ho hem deixat enrere. I bueno, tot i això, doncs, el que em deia, no? A vegades el fet que hi ha la LGTBI-fòbia que està present a la societat doncs, també està present en aquests espais d'acollida i no estem exempts. No? I això doncs, també és una dificultat que sortia en els relats de diverses persones que vaig entrevistar, doncs, dificultats de convivència en els pisos o en els centres amb altres persones sol·licitants d'asil, no? D'orígens diferents. També el tema d'això, que els professionals cada cop estan més formats, però tot i així encara falta més formació i sobretot posar l'accent en aquesta perspectiva intercultural, aprendre quins són els codis culturals associats al món LGTBI de cada regió geogràfica. I després també que falten segurament més persones diverses dels equips d'atenció, més referents, no? de persones que han passat per aquest procés i que venen de zones diverses per... Bueno, això permet crear relacions més de confiança amb les persones sol·licitants d'asil. I després, molt important, doncs, el treball en xarxa, no? amb entitats. Vull dir, cada cop hi ha més entitats dedicades a l'asil LGTBI. Tenim a Cati, tenim amb l'EGA, amb Melilla, tenim la Associació Valores Multicolor, que és una entitat bastant nova a Màlaga, tenim Kif Kif a Madrid. Cada cop n'hi ha més. Però és cert que aquestes, bueno, també hi ha el tema de que aquestes no formen part del paraigües estatal, llavors a vegades reben tota la pressió de les derivacions que se'ls dona de grans organitzacions que estan dintre del paraigües del sistema d'acollida. Però en tot cas, bueno, el que sé, ACNUR sí que té com una bona pràctica d'un grup de treball amb moltes entitats que treballen el tema d'asil i amb entitats LGTBI per facilitar el diàleg, les bones pràctiques i les problemàtiques a les quals s'enfronten amb aquesta realitat específica. Però bueno, el treball en xarxa és fonamental. I per últim, el tema de què passa un cop surten del sistema d'acollida. No? Doncs aquesta LGTBI-fòbia que dèiem que també està dintre del sistema d'acollida, com dèiem, està present a tota la societat, llavors això també és una realitat que s'enfronten un cop surten. El mercat laboral, doncs, sabem que està segmentat, no? On les persones migrades i refugiades o sol·licitants d'asil tenen accés només a certes ocupacions precàries, amb uns nivells d'informalitat, amb uns nivells poc remunerades, etcètera. I aquí s'enfronten també doncs, amb moltes dificultats que tenen a veure doncs, amb el seu origen racial o ètnic, o si no només hi ha l'homofòbia, sinó que aquí sovint es visibilitza més el tema de ser de fora, no? Ser l'element més racialitzat i també feminitzat. En el cas de les dones, doncs, acabar doncs, en sectors de treballs de cures o treballs domèstics. No? També les dificultats d'homologació, això són dificultats que es troben totes les persones migrades i refugiades, però bueno, aquest col·lectiu doncs, també. És veritat que potser una especificitat de les persones refugiades o sol·licitants d'asil, no? Que normalment bueno, n'hi ha unes quantes que tenien una situació econòmica benestant o mitja en el seu país d'origen i que quan venen aquí
pateixen un desplaçament molt important, no? I han de deixar de fer moltes de les feines i tenien un estatus i una certa, no, identitat associada a aquest estatus que deixen de tenir un cop arriben aquí. I això és un cop bastant dur. Jo, això amb les entrevistes em va sortir molt a l'element de classe social. Es visibilitza moltíssim perquè, bueno, arriben aquí i no poden fer les feines que feien al país d'origen i tenen aquest procés de... que es diu de deskilling, no? que és perdre una mica totes les capacitats o habilitats o no poder-les utilitzar per la teva professió. No? En el cas de les dones transsexuals, doncs, el tema del treball sexual i la prostitució, doncs, acaba sent una de les úniques alternatives sovint, vull dir que també hi ha el problema d'aquest col·lectiu en específic. I després també el tema del desconeixement de la targeta vermella, no? Que això afecta tant a l'hora de buscar pis, a l'hora de buscar feina, a l'hora d'anar a fer qualsevol gestió. Espanya encara és un país força nou en tot el tema de refugi i asil. O sigui, no, és un país que abans del 2015 no havia tingut quasi sol·licituds d'asil, no era una realitat, diguéssim, important en el context espanyol. I ara, a poc a poc, ara les xifres han crescut moltíssim i ara és un dels països europeus amb més sol·licitants d'asil. Però tot i així, doncs, a nivell de carrer, de practicitat, encara hi ha moltes persones, doncs, que no coneixen. No? I el fet de no conèixer la targeta vermella, que és la targeta que se'ls dona mentre estan esperant que es resolgui el procediment, doncs és desconegut per moltes agències, i llavors això dificulta, no?, a l'hora d'accedir a béns i serveis o a drets bàsics. Després també els que poden, no? Pues clar, persones gais o lesbianes, doncs, en un moment donat poden optar més per ocultar la seva orientació sexual, no?, a l'hora de buscar una feina o un pis, doncs és algo que no és molt visible o pot no ser visible, i en canvi en el cas de les persones transsexuals, doncs, és molt més visible. Llavors això també juga en contra, no?, la corporalitat de l'expressió d'aquesta identitat de gènere. El tema de les agressions a l'espai públic també és un tema. En general, el que explicaven és que el clima de seguretat és molt millor que el país d'origen, o sigui, en aquest sentit han guanyat, però tot i així van haver-hi uns quants relats d'agressions que havien tingut, al metro, per exemple, o en altres espais públics que ens recorda, doncs, que anem fent passos, però que encara hi ha molt a fer i que aquí també hi ha una homofòbia, una transfòbia importants que cal atendre. No? Per tant, el que veiem amb totes aquestes dificultats i amb aquests obstacles i en alguns casos, situacions violentes, és que aquestes persones podem entendre les violències que pateixen des del país d'origen com segueixen en el trànsit i en el país de destí. No? O sigui, no deixen de ser persones subjectes a episodis de violència. I per finalitzar, doncs, amb això, una mica des de perspectiva més interseccional, veure que hi ha espais més d'alleujament, no espais més segurs, on aquestes persones poden expressar la seva orientació sexual i la identitat de gènere amb més llibertat, sobretot em refereixo a entitats que treballen amb aquests col·lectius, com les que he mencionat abans, i espais d'opressió que depèn del cas, doncs, poden ser més uns o altres. No? Però i després també és... Bueno, jo en aquesta investigació, això, vaig utilitzar la perspectiva interseccional i era interessant veure com a vegades l'element orientació sexual, per exemple, no era tan visible com l'element d'origen racial o ètnic o el gènere, no? Per exemple, a l'hora de buscar una feina. Llavors és veure tota la complexitat que hi ha darrere d'aquestes persones que estan atrevessades, doncs, per múltiples opressions i que en segons quins àmbits i en segons quins contextos es visibilitza més un o altre, no? I espais més segurs i d'alleujament i espais més d'opressió. I ho deixaria aquí. Bueno, unes referències per si... Vale, obrim un temps de preguntes, de...
Gràcies. Berta, m'ha agradat molt la teva posició, però t'he de fer una observació. La llei 11-2014 parla dels drets, etcètera, etcètera, i persones transgènere. Uh-huh. En el preàmbul fa una distinció clara entre transsexuals i transgènere, uh-huh. dient que aquests queden englobats. Fins al 2022, la paraula trans no es va incorporar al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Quan diem transgènere, quan diem transsexual, ens estem definint a una característica específica que d'aquelles persones, per tant, el que tenen a l'entrecuix. Per evitar a focalitzar en el seu estat biològic o circumstancial personal, és preferible utilitzar la paraula trans. Gràcies. Bueno, gràcies per l'apreciació, perquè estic totalment d'acord i sí, sí, gràcies per pel matís. Hola, jo sóc Irene, advocada de Moviment per la Pau. Primer de tot, felicitat per les ponències d'ambdós. I sí que volia afegir que una de les dificultats que ens trobem o que em trobo amb aquests expedients és que moltes d'aquestes persones, diguéssim que a origen no han pogut viure la seva sexualitat ni tampoc expressar la seva identitat de gènere. Llavors, a nivell d'aprovar la persecució, a vegades és més complicat perquè ells venen a Espanya i és on poden pues, començar a viure la seva orientació sexual. I a vegades crec que aquests expedients també són difícils a nivell de prova, per bueno, entre altres motius, un d'aquests. No? I després també volia aprofitar l'espai per fer una petita denúncia en el sentit de que les entrevistes que es fan a policia tenen molt poca intimitat. ¿Vale? O sigui, són taules un al costat de l'altre i, bueno, i les persones es veuen com abocades a doncs, una mica explicar aquestes històries tan personals. I clar, diguéssim que l'espai no és molt, molt amigable, que diguéssim. Gràcies per la teva aportació i aconsegueixo sempre ser amb tu amb la segona qüestió que plantejaves, el tema de les entrevistes. És un moment clau en el procediment d'asil, és el moment on han d'explicar i efectivament les instal·lacions són molt inadequades. Fins fa poc hi havia dos llocs a Barcelona on es podien fer entrevistes d'asil, hi havia també l'oficina d'estrangeria a Per Sant Joan, que ja es feien en una sala tancada, que no tenia res a veure, però efectivament s'assuma, no?, les dificultats que té aquesta persona de, igual, la figura de funcionari o policia ja li genera rebuig o li costa explicar les experiències i, a més, és en una sala o al costat. No és només que no hi ha intimitat, sinó que pot ser que la taula al costat i és una persona al seu país, també, i que se senti jutjada per la persona al seu país. Si ve d'un país on hi ha moltíssima homofòbia, i ha d'explicar allà que està demanant asil perquè el persegueixen per ser homosexual i hi ha una persona al país del costat, és que potser no ho diu en aquest moment. I en relació a la primera qüestió que plantejaves, efectivament és un repte. És a dir, quan la persona no ha tingut experiència tampoc en el seu país d'origen, ni de persecució, ni de viure la seva orientació sexual perquè simplement ha estat reprimida, clar, és un repte, perquè aquest relat sobre el qual ha de pivotar l'anàlisi de la credibilitat no hi és o és molt curt, no? Llavors, aquesta persona ha d'explicar com ha viscut la seva experiència des de la intimitat o des d'aquesta repressió. No? És a dir, jo m'ha acudit, igual, no sé, coses que se m'acudeixen però que igual tampoc és suficient, però bueno, almenys si, bueno, doncs, com he viscut jo, persona sol·licitant, aquesta repressió? Per quin motiu no he pogut exterioritzar mai això, no? Perquè jo que sé, la meva família, sent aquests comentaris, perquè el meu barri, no sé, jo conec molts casos de persones que diuen és que al meu barri hi havia una persona trans que la van matar. Llavors, clar, jo estava aterroritzada. O jo conec, tinc un amic gay de l'escola que ell sí que ha sortit de l'armari i el van apallissat. Però això també és un indici de persecució. I precisament explica per quin motiu jo, sol·licitant, m'he amagat tota la meva vida. Això recorda que abans m'he oblidat una cosa per mencionar, que era el mal anomenat requisit de discreció que molts països aplicaven també a l'hora d'avaluar aquestes sol·licituds, que es basaven en dir, bueno, tu ets homosexual o fins i tot ets trans o ets sexual, el que sigui, però al teu país, si t'amagues i portes una existència de segona, no et passarà res. Per tant, et treguem l'asil perquè tens aquesta possibilitat. Bueno, ja ha vingut després jurisprudència nacional i internacional a dir que això efectivament no és acceptable perquè ja és una vulneració de drets per si mateixa. Obligar una persona a viure la clandestinitat o a no viure doncs, aquesta part tan important de la seva vida.
Sí, jo només potser en referència a això de les entrevistes amb el policia també era algo que preguntava molt a les entrevistes. Li he de dir que em van sorprendre positivament perquè la majoria deien que havien tingut un clima que s'havien sentit com còmodes i que havien tingut un espai i tal. Algunes entrevistes sí que van mencionar els problemes que jo havia llegit molt de molts informes, efectivament, de que no es donen les garanties perquè la persona se senti en un espai còmode i segur. Però les que jo vaig entrevistar, és veritat que unes quantes havien tingut una bona experiència, s'havien sentit escoltades i se'ls havia preguntat pel seu pronom, no? com es volien identificar. I bueno, suposo que també està bé també dir les coses positives, no? Almenys amb que hi hagi persones doncs, que han tingut un bon tracte. Doncs, també. Hola. Bueno, les felicito. Gracias. Y efectivamente yo tengo la experiencia y me ha sorprendido porque entre otras cosas, aparte que me hizo el dato con 66 años de frente, pero me ha sorprendido que todavía pasemos la situación de que se vulnere el principio de confidencialidad obligando a las personas a hacer entrevistas unas mesas pegadas a otras para hablar de temas personales que ya hemos dicho, pero en este concreto supuesto que hablamos son cosas tan íntimas y tan personales que realmente parece increíble. De nuevo pongo en manifiesto la necesidad de que las ONGs actúen por organizaciones gubernamentales y algunas prácticas de una vez se superen. Al respecto también, siempre pongo el acento en lo que decíamos, por ejemplo, los intérpretes y los mismos juristas. Yo, por ejemplo, me he encontrado en situaciones por intuición, porque uno ya, pues es la ventaja que tiene de hacerse mayor, ¿no? Porque efectivamente, tanto motivos de género como motivos de orientación sexual, no siempre las personas interesadas son conocedoras de estas circunstancias. Y se puede uno encontrar, y sobre todo si viene en contextos muy cerrados, muy homofóbicos o muy machistas, incluso se culpabilizan. Aquí tenemos una experiencia muy alta al respecto. Hasta hoy todavía muchas mujeres maltratadas se siguen culpabilizando. Entonces, verbalizar es muy complicado. Muchas veces los profesionales somos los que, también el factor de interculturalidad, menos mal que lo han dicho ustedes muchas veces, varias veces he dicho, es clave. Una persona recién venida aquí, los que trabajan con ellos, deben tener la capacidad de ponerse en su cabeza. Una mujer que nunca le han dejado actuar como un ser capaz, libre, que siempre ha estado bajo la tutela de hombres. Encuentras países de una mujer de 45 años está tutelada por un hombre de 20 años. ¿Cómo esta mujer de repente, sobre todo si tiene problemas genéricos, va a venirme a mí a contármelo por mucho que yo ponga buena cara? Igual ocurre con los gays y con las minorías sexuales en general, que muchas veces se culpabilizan. Muchas veces ni siquiera se atreven a salir, digamos, del armario. Tenemos que ser nosotros los que a veces nos demos cuenta y yo me he encontrado con un africano que me está contando milongas y yo miro así y digo, estoy ante una minoría sexual. ¿Me explico? Entonces es muy importante crear el entorno idóneo para que estas personas se puedan manifestar y así, pues yo creo, e incluso a veces cuando miro así, he dicho, me voy, digo una compañera, por favor, haz tú la entrevista. Creo que esta mujer tiene problemas de mujer y es lógico que ante mí no pueda abrirse de golpe y porrazo porque nunca había hablado con desconocidos. ¿Me explico? Los intérpretes, también clave, en un contexto muy homofóbico, la persona que se encuentra que el intérprete es de su país puede ser clave. Otro trabajo que tenemos complejo, los profesionales, darnos cuenta de este pequeño detalle. Porque efectivamente, por desgracia, aquí mismo tenemos experiencia larguísima. Aquí hace mucho tiempo que tenemos leyes contra actitudes que perturben a una persona pues, con condiciones innatas. Pero está el contexto sociológico, se ha dicho muchas veces. ¿Cómo vamos a deshacer o a rechazar una solicitud por el contexto sociológico? Porque existen unas leyes que proscriben estas actitudes y lo más importante es verificar el contexto sociológico aquí mismo. A pesar de toda la evolución que tenemos, estamos en los últimísimos tiempos consiguiendo unos márgenes aceptables para que estas personas puedan sentirse como todo lo demás y no tengan por qué preocuparse por esos aspectos innatos. No sé si me estoy explicando. Aquí tenemos una larguísima experiencia. En los años 80 todavía, una mujer maltrataba, iba a policía y le decían, pero usted le ha dado la cena a su marido, usted le ha tal. Esto tenemos que no olvidarlo. Luego, lo que apuntábamos, efectivamente, pretende que las personas sean héroes. Pero la Convención de Ginebra dice temor fundado. Y aquí hay una figura en esta ley, la ley 12 de 2009, que habla de la creación, es proceso de circunstancias de persecución. Es decir, yo soy de un país muy dictatorial, donde no dejan salir a ningún disidente,
Y yo tengo que ser un héroe que en ese país muy dictatorial manifieste mi disidencia, sea perseguido y pueda salir encima. Lógicamente, un ambiente muy opresivo. Las personas de los que estamos hablando específicamente hoy, por todo lo que estamos diciendo, lógicamente, cuando llegan aquí, no es fácil que hayan tenido actos de persecución y puede ser que al encontrar el ambiente idóneo aquí se abran. Pues tenemos el peligro de esta normativa que, no sé, qué sugerencia tienen ustedes respecto a esto que hablan de sobrevenidos. Y finalmente, evidentemente, en estas circunstancias, hacer una entrevista no solamente en público, sino también con un ambiente como si fuera una declaración policial, no es cumplir el mandato de solicitar adecuadamente la protección internacional. Les animo pues eso, a seguir avanzando y les pido a ustedes su punto de vista técnico-jurídico respecto a estos supuestos que dicen de provocación de las condiciones, por ejemplo, el caso que estoy hablando, una persona que tiene una dictadura cerradísima, donde ha puesto buena cara, formaba parte del Partido Único y al llegar aquí empieza a hacer todo su activismo denunciando. O esta persona oprimida por sus características innatas, genéricas o sexuales, o como queramos llamarlas, aquí es un ser humano y punto, que hasta que no llegue aquí y se le abre un poquito los ojos, no ha tenido la oportunidad de poder manifestarse y conociendo que viene de un ambiente muy opresivo, porque efectivamente, como yo voy a expresarme desde este punto de vista, si sé que el vecino de enfrente, como tengo una idea, ni me habla como poco, supongo que mi propia familia, ¿no? ¿Cómo abordamos estos casos de este prejuicio de que alguien está creando condiciones para convertirse en un refugiado? Muchas gracias. Jo crec que has donat en el clau una qüestió que és un obstacle enorme i que a vegades no tenim en compte, que és doncs, aquesta normalització de la violència o discriminació homòfoba per part de les víctimes. Això és que passa fins i tot aquí. Vull dir, en una societat que suposadament no, que tenim, que és més oberta, que és més... Moltes víctimes de violència homòfoba o transfòbica la normalitzen i llavors no la denuncien. No? Doncs, encara més podem esperar de persones que venen de països on això està a l'hora del dia i on aquesta violència és molt més extrema. Aleshores, una tasca titànica que tenim, les persones que ens dediquem a això, és facilitar que aquesta persona deixi, o com a mínim ajudar-la en el procés de que deixi a normalitzar tot el que li ha passat, tota la persecució que ha patit o que pot patir per ser LGTBI, se n'adoni que això no és normal, no és el que hauria de ser, llavors ho expressi, però clar, això és que és un viatge personal d'aquesta persona que no podem pretendre que es faci en un mes. I que potser pot tardar mesos o anys, no? Llavors és molt important facilitar això. Els tempos són els que són. Igual actualment que hi ha un bloqueig del sistema d'asil, que evidentment és una cosa molt greu, una de les poques coses positives que pot arribar a tenir és que hi ha temps per a l'entrevista, perquè costa molt arribar a una cita per a l'entrevista. Llavors una de les poques coses que podem aprofitar és, bueno, aquelles persones que aquí l'entrevista pot suposar un gran repte en aquest sentit, no? M'he d'adonar, primer de tot, que el que m'estava fent al meu país no era normal i que per això demano asil. Perquè moltes persones diuen, no, jo demano asil perquè, bueno, la situació política inestable i fins que no passen 5 o 6 amb aquesta persona, no et diu, bueno, i a més, bueno, amenaçaven de mort per ser gay. Hòstia, però és que això és més important. Però clar, aquesta persona no estava normalitzant això, però això no és tan important. No. Clar, és un gran repte i sobretot a nivell, no només a nivell legal, a nivell de psicològic, a nivell social, de com això que està passant en aquest procés, que és molt, molt difícil. Hola, bon dia. El meu nom és Magdalena Roura, treballo de secretària tècnica i jurídica al Centre Penitenciari de Brians 1 i per començar volia agrair-vos totes les vostres ponències, tant la visió més pràctica com la visió més crítica, com la visió més, diguéssim, acadèmica. Jo venia aquí molt interessada perquè no volia marxar sense transmetre-us com treballem nosaltres a presó, perquè allà també tenim persones del col·lectiu que a més estan a presó i que també demanen asil. I vull dir, estan doblement en una situació de doble opressió, per entendre-ho d'alguna manera. Llavors, soc la persona que fa les entrevistes d'asil, en concret, al Centre Penitenciari de Brians 1, perquè una cosa que no s'ha dit i és que es pot demanar asil en una presó. Es pot demanar realment al CIE, als centres policials, però a presons també. Va ser la llei ho va afegir, suposo que per, diguéssim, descongestionar una miqueta tot el procediment. Hi ha un protocol aquí a Catalunya sobre com ho hem de fer, com ho hem de gestionar.
A Madrid sí que el tenen, tenen un protocol de gestió d'aquests tràmits. Nosaltres a Brianzú ho fem com podem, perquè cada persona, des del seu punt de vista, ha de portar el seu granet de sorra, estigui on estigui, per poder, diguéssim, aportar i poder contrarrestar totes les dificultats, que són moltes, i a tots nivells. Nosaltres allà l'entrevista la fem amb una intimitat, la fem en una sala de vis-a-vis, ho dic per... No és una taula al costat de l'altra, són entrevistes molt dures, duren una mitjana d'unes 3 o 4 hores d'entrevista. L'entrevista més curta pot durar unes hores. Són entrevistes en què la gent fa un buidatge de la seva vida. Són dures tant per les persones que fan l'entrevista, que ho entenc, com per la persona que rep, l'entrevistador. Llavors, volia aportar-vos algunes dades. Ha augmentat molt la sol·licitud d'entrevista per qüestions d'identitat de gènere i sexual. En aquest sentit, els perfils bàsicament que tenim últimament són sobretot dones trans i homes gais de països com Sèrbia, que són realment l'homofòbia és duríssima, i el Marroc. I últimament, és veritat que de qüestions polítiques han passat últimament, realment estic notant un augment important en aquest sentit. Estic totalment d'acord amb la Berta, que em sembla que ho ha comentat abans. Nosaltres no tenim problemes per sol·licitar pel tema aquest de data per donar-te entrevista. Per sort o per desgràcia, perquè clar, la gent que està a presó, a l'OAR, o sigui, el Ministeri de l'Interior, ens demana un mínim de 48 hores. O sigui, jo he pogut fer entrevistes d'asil amb un mínim de 48 hores per poder-la tramitar. Va molt ràpid. Bàsicament són amb expedients d'extradició, que són els perquè interessa, perquè és gent que s'hi vol quedar aquí, no vol anar al seu país per les dificultats que tots coneixem. Llavors, ho agilitzen en aquest sentit. ¿Vale? Ho dic perquè nosaltres el tema de l'agilitat, per sort, funciona a presó. Si hi ha algú que estigui interessat, hi ha una cosa molt important i a nosaltres ens ha servit molt, i sobretot en dones lesbianes, que també hi ha algun cas, en dones trans. A CATI és una associació que treballa molt a presons i ha fet l'acompanyament en molts d'aquests casos. Llavors, serveix molt perquè prepara l'entrevista i a l'hora d'anar-hi és molt més fàcil per tots. No? O sigui, és un agraïment per aquesta associació. Des del meu punt de vista, si necessiteu qualsevol tipus de coordinació, d'un telèfon de contacte, alguna cosa, sobretot per associacions com a CATI, que ens serveix molt per poder agilitzar i per poder donar resposta a aquest tipus de sol·licituds. Pel tema del tràmit no hi ha cap problema. El problema el tenim en les acceptacions i en les admissions. Admissions sí, però no arriben totes a bon terme. Sembla que, si no recordo malament, una, com a molt, que van decretar la llibertat provisional per poder seguir el tràmit des del carrer, que llavors ja perdem el seguiment de la gestió. I bueno, ja està. Moltes gràcies a tots. Hola, bon dia. En primer lloc, us felicito per les vostres intervencions i per segon, m'agradaria puntualitzar una cosa o aclarir algun punt. Berta, has fet referència al tema dels casaments forçats i no sé si saps que en aquest moment estem fent el protocol sobre el tema des del feminisme i igualtat. Jo no sé si jo formo part del comitè de treball i no sé si hem contemplat aquesta perspectiva des del casament forçat, perquè moltes vegades quan pensem al tema pensem al tema dels menors, però està contemplada el tema dels majors d'edat, però moltes vegades des d'aquesta perspectiva de la tracta i tal. Però jo penso que sí que tenc constància d'alguns casos, per exemple, al Marroc, des de la perspectiva de l'orientació sexual, que hi havia noies que els havia obligat a casar-se la seva família, diguem-ne, i potser que podrà passar amb nois també. No sé si en el tema de recerca us heu trobat amb casos específics d'aquest tema, perquè jo penso que estaria bé que també ho contemplem des del protocol i ho incluïm, que el casament forçat podrà ser també per tema d'orientació sexual. Bueno, responc a això directament.
Sí, gràcies per la pregunta. Bueno, també gràcies per la intervenció de les presons, perquè coincido a vegades a taules amb Acati i sempre mencionen el tema de les presons, que em consta que sí que fan un acompanyament que està molt bé i que és veritat que abans no ha sortit i que gràcies per complementar. I sobre el tema dels matrimonis forçats, és a dir, jo no, en aquesta recerca no m'ho vaig trobar, o sigui, no vaig trobar cap perfil que hagués estat amb intents. O sigui, no havia arribat a, diguéssim, a consumar-se l'opció, allò que sigués molt immediat, no? Però sí que estan els relats, no? En el fet de, sobretot, països musulmans, doncs és una pràctica el tema dels matrimonis concertats, doncs, que no forçats, està molt a l'ordre del dia. I llavors, bueno, en el cas a vegades, doncs això, no? D'arranjaments familiars per buscar una parella, doncs en el cas de que la família sospiti que hi ha que la persona doncs és homosexual, doncs moltes vegades s'accelera a intentar, doncs, no? Que llavors és quan pot esdevenir un matrimoni forçat perquè s'entén que si no, vull dir, afecta l'honor familiar i que no s'admeten, no? En molts casos, doncs, les relacions homosexuals i que no s'està complint amb el mandat d'aquest llinatge familiar i de continuar amb aquesta pràctica d'aquests matrimonis arranjats amb la família. No? Jo he fet recerca amb el tema dels matrimonis concertats i forçats amb l'equip de l'Autònoma, amb la Sònia Parella, i vull dir que he estat seguint una mica el tema del protocol i tal, i sí que és un tema que és una variable que s'ha de tenir en compte, no? El fet de que hi ha persones que poden ser sol·licitants d'asil que fugen d'un possible matrimoni forçat, no? I això afecta tant a homes com a dones. Que crec que és algo que estaria bé que el protocol contempli, no només amb situacions que poden passar aquí, no? Que ens trobem amb aquests fills i filles d'immigrants que socialitzen aquí i que a vegades, doncs, no? es manté la pràctica cultural de buscar l'arranjament amb el matrimoni, i a vegades això, doncs, si no s'accepta i no s'acaba trobant una parella adequada i el fill o la filla no està, sobretot la filla, no li agrada la proposta que li han fet als pares, doncs això pot arribar a desencadenar en una situació forçada on es forcin d'allò. Però que també, doncs, hi ha aquestes situacions de possibles demandants d'asil, que jo crec que en aquest cas és possible que entrin més pel factor de gènere, de sol·licitar asil per motiu de gènere, perquè es considera una violència de gènere el matrimoni forçat, i no entri pel motiu d'orientació sexual. Però és interessant també tenir-ho allà, en el radar, perquè pot afectar una dona, però també pot afectar un home gay, no? Llavors, sí, és interessant que es tingui en compte. Hola, bon dia. Jo volia preguntar-vos, es parla molt d'orientació de gènere, d'identitat de gènere, inclús d'expressió de gènere, però em pregunto què passa amb les persones intersex. I de fet, Berta, et volia preguntar a tu si havies entrevistat alguna persona intersex, perquè és molt probable que ni tan sols sàpiga que ho és o no sàpiga que li passa té nom, etcètera, etcètera. I volia preguntar-te a veure si s'havia donat el cas. Doncs sí, vaig tenir un cas d'una entrevista que era una dona que se'm va presentar, o sigui, ella va ser curiós perquè durant tota l'entrevista ella s'identificava com a dona trans i en un moment de l'entrevista va dir, bueno, és que jo en realitat és que estic com una mica, no? I es va fer referència a la seva condició intersexual i llavors diguéssim, em va semblar curiós una mica com en el propi relat ella havia decidit presentar-se davant de la societat com a dona trans perquè lo de la condició intersexual doncs no diguéssim que no s'entenia o que no, si era una realitat tan minoritària i tan poc visible i tan poc coneguda i potser per ella mateixa doncs havia estat una estratègia de sentir-se doncs una mica més còmoda i més a l'hora d'autoidentificar-se, pues, s'identificava més amb ser una dona trans que no una intersex, no?
Però efectivament, sí, aquí hi ha, em sembla que la Fundamental Rights Agency, la Unió Europea, té alguna publicació específica del col·lectiu d'intersex i bueno, el que posa manifest és sobretot aquesta invisibilitat que ja és dintre d'això, no? Del paraigües LGTBI, doncs els intersex són potser dels, i els bisexuals, com deia abans, potser són dels més invisibles, no? Els bisexuals també, perquè se'ls obliga a orientar-se com un cantó cap a l'altre, no? I no aquesta identitat més fluida de poder canviar l'orientació sexual, no? No, diguéssim que més a nivell jurídic, que tot són caselles molt més compartimentades, doncs la casuística de les persones bisexuals es fa difícil més de tractar, no? Bueno, no sé si t'ho tens. Efectivament, si tots els problemes d'anàlisi de credibilitat ja afecten a una persona gai, lesbiana, etc., els estereotips, el desconeixement, els prejudicis contra les persones bisexuals encara afecta més. És a dir, si una persona de cop ve i demana asil per persecució per bisexual, per discriminació sexual, s'ha tapat homes i amb dones, doncs efectivament aquí entren en joc encara més prejudicis, no? De dir, bueno, en realitat m'està enganyant, en realitat és heterosexual, però ho està fent per aconseguir l'asil, aquí poden entrar ja tot això en joc, no? Per desgràcia. En aquestes incongruències també és interessant com a vegades... Ai, anaves a dir alguna cosa? No, només un apunt de com... a vegades no s'entén que una persona hagi tingut una doble vida al país d'origen, no? O una persona gay, per exemple, que hagi estat casada amb una dona, o una dona lesbiana que hagi estat casada amb un home. I això es percep com una manca de credibilitat o una incoherència molt gran, no? No s'entén, però si tu has estat casada, si ets un home gay, m'estàs dient que ets gay i estàs casat amb una dona i pots fins i tot haver tingut fills, però vens aquí i demanes asil per ser gay, com has pogut viure així, no? I això es veu com una incoherència i no s'entén que és una... Bueno, doncs que aquella persona, doncs, hi havia un context d'opressió que no li ha permès viure la seva orientació sexual amb normalitat i que ha arribat fins i tot al moment de casar-se i potser tenir fills o no, eh? Però vull dir que el concepte aquest de tenir una doble vida es percep moltes vegades com una incoherència i es penalitza i no s'entén. Com si això no passés aquí, no hagués passat aquí fins fa 4 dies. Vull dir, costa d'entendre com a ells, costa d'entendre quan aquí fa 4 dies... Tenim el país que teníem i moltíssima gent ha tingut dobles vides. Per desgràcia.